Ruta modernista i d'estiueig. Centelles fou una destinació privilegiada d'estiueig. Això va propiciar la construcció de residències estiuenques d'estil modernista, principalment als carrers Marquès de Penyaplata i Anselm Clavé. Així com el petit passeig aglutinador de gran nombre d'activitats i catalitzador d'una part important de la vida social de Centelles. Alguns dels edificis són obres de reputats arquitectes, com Manuel Joaquim Raspall. També són edificis interessants de l'època, si bé són noucentistes, l'escola Ildefons Cerdà i el centre parroquial.